a l'altra banda del món, on hi ha el país on el vent fa mitja volta i tomba, hi vivia la zebra Camila, que era una zebra petitona que vivia amb la seva mare. Vigila quan surtis a jugar al prat, perquè amb el vent que fa et marxarà el vestit. I de tan fort que fa el vent, totes les ratlles del vestit li van marxar i li van caure 7 llàgrimes de pena. La Camila estava molt trista i va començar a caminar pel prat sense saber què fer. I la serp li va preguntar a la Camila: Camila, per què plores? Perquè el vent, que és un bandit, m'ha robat les ratlles del vestit. Li va donar a la Camila una anella de color groc per a que se la posés aquí. La Camila estava molt i molt contenta perquè veia l'anell daurat a la poteta, la franja platejada a la panxa, la banda de color blau també a la panxa, el fil de la sabata de l'oca, la corda del violí de la cigala. Estava molt i molt elegant. I caminant, la zebra Camila va marxar del prat i va arribar a la seva casa. I es va posar de puntetes i va estirar molt els braços, a veure com ho va fer. Va estirar molt els braços i quan estava així li va fer una forta abraçada a la seva mare i li va dir: